En aquesta cinquena i darrera sessió de construcció de llocs web en les eines de Google, treballarem en correcció, algunes eines de correcció d'errades i de distribució de pàgines, i també en la inserció de gadgets o petits programes, petits instruments que es poden clavar a dins les pàgines de Google. Primer de tot, hem afegit un poc més d'informació, tret com sempre de Wikipedia, sense cap més interès que fer la pàgina més complexa i més real, i a enllaços m'he inclòs dues pàgines, una sobre Wusterlet i l'altra sobre l'experiment d'Einstein, Podolsky, Rosen. Es veuen aquí baix, quan entrem a la pàgina d'enllaços, es veuen aquí baix que hi ha dues subpàgines. Hi ha maneres, també ho veurem, de mostrar aquestes subpàgines. Primer de tot, l'experiment d'Einstein, Podolsky, Rosen, tot i ser interessantíssim i molt satisfactori per la gent que li agraden aquestes coses, no té cap feina a una pàgina de Lovecraft. Evidentment ha caigut aquí per un error. Aleshores, la primera cosa que farem és esborrar aquesta pàgina. Per fer-ho, ens anem aquí, més, escollim gestiona el lloc, a gestiona el lloc, quan se desplegui el menú, escollim pàgines, i pàgina on surt l'arbre de les pàgines que formen el lloc. Desplegarem obra i enllaços. Enllaços, primer de tot passarem aquesta pàgina de Wusterlet a la pàgina de col·laboracions amb altres escriptors, perquè tot i que Wusterlet era un col·laborador de Lovecraft, per tant la seva pàgina aquí és correcta, la informació que està treta de Wikipedia, no ha d'anar a enllaços, ha d'anar a una altra branca d'aquest arbre de coneixement. Moure-la és molt senzill, se pica a sobre la pàgina i mantenint el botó de l'esquerra premut es trasllada fins a un altre lloc. Avisa que s'està desplaçant i en l'acabat tenim a Wusterlet penjat a col·laboracions amb altres escriptors, que és el lloc que li correspon. Tornarem al lloc i ara borrarem la pàgina que dèiem abans. Aquesta pàgina ha quedat enllaços, com dèiem, i ja no hi ha de ser. A col·laboracions amb altres escriptors hi ha la pàgina de Wusterlet, i ara hem de llevar aquesta pàgina d'aquí. Per això ens anem a més. Primer obrim la pàgina, ens anem a més i suprimim la pàgina i la pàgina se'n va. Ara ja no tenim aquest experiment d'aquí, tenim a les col·laboracions d'altres escriptors la pàgina de Derlet així com li volíem, i ja està, la pàgina que es pot veure només de text pelat, sense cap més interès. I ara, en aquesta cinquena i darrera part de la construcció de lloc web en les eines de Google, tractarem d'alguna maneres de corregir errades o canvis d'opinió que es puguin produir a l'hora de construir un lloc, i també de la inclusió de gadgets. Comencem pel primer. Des de la darrera pràctica hem afegit un poc d'informació en aquest lloc web i concretament és apartat enllaços. Hem inclòs dues pàgines més. Una d'August Derlet, que era realment un col·laborador de Lovecraft, la informació del qual hem obtingut, com sempre, de la Wikipedia, i després una pàgina afegida sobre l'experiment d'Einstein, Podolsky, Rosen, que és un tema extraordinàriament interessant, però que aquí no hi pinta absolutament res. De fet, no he posat gent d'informació, només la pàgina. Comencem per aquí. Suposem que hem afegit una pàgina a un lloc web i que no ens interessa seguir mantenint aquesta pàgina aquí, perquè, com en aquest cas, perquè ens hem equivocat, això no és el seu lloc. Per tant, independentment de que el contingut es pugui haver incorporat a un altre lloc, el volem llevar d'aquí. Com es fa per llevar una pàgina que no es veu? Primer de tot, centra la pàgina, anem aquí a més opcions, despleguem i eliminem d'aquí dalt. Una vegada demanada i obtinguda confirmació, la pàgina desapareix. Amb un punt de sort, no hi ha hagut sort. Ara anem a la segona part. Aquí hi ha aquesta pàgina de Wusterlet, que realment correspon a estar a un web sobre Lovecraft, era un col·laborador i parcialment hereu de l'obra literària de Lovecraft, però és clar que no és el seu apartat. Enllaços no és un lloc correcte per posar a dir una referència a un autor que va col·laborar amb el protagonista del web. Això hauria d'estar a col·laboracions. Aleshores hem de moure aquest nus, aquesta branca d'aquí fins aquí. Com es fa això? Una altra vegada anem a més
gestionem el lloc i a gestió de lloc escollim pàgines. A pàgines ens sortirà com un arbre, no com un arbre, sinó un arbre que tracta que mostra les distintes branques, les pàgines que componen el lloc. Anem amb el cursor a sobre la que voleu moure, picam amb el botó esquerre del cursor i arrosseguem sense mirar el botó aquesta fins allà on vulguem. Aquí això es mou, s'atorga un pocs segons i fet això tornem a la pàgina original i ja tenim a col·laboració amb altres escriptors una subpàgina d'August Derlet, encara que aquesta pàgina sí estigui buida, hi ha una subpàgina, la d'August Derlet, que correspon exactament al que havíem vist abans. Llavors, més tard farem servir, ara mateix, farem servir aquesta pàgina per afegir gadgets. Gadgets són afegits, petits programes, petites utilitats que es posen dins les pàgines i tenen una funció concreta. Normalment no les fa qui munta la pàgina, sinó que n'hi ha pel món desenes de milers que es poden incorporar. N'incorporarem dos. Tot això es fa anant a l'opció inserir de l'edició de pàgina. És a dir, tenim la pàgina i en aquesta edició de pàgina anem a insereix. I escollirem gadgets. És possible que hagi tingut algun problema col·locant gadgets perquè veurem dues coses distintes. En primer lloc, un gadget normal, per exemple aquest, un calendari. És clar que les pàgines de LoveGraph no són el lloc adequat perquè un calendari particular és propietari de la pàgina, però es tracta de fer pràctiques. Aleshores, inserirem senzillament un calendari allà on estava el cursor quan hem entrat aquí. Picam a sobre del calendari, dient que sí que el volem. Se'ns demanen alguna informació, per exemple, l'amplada de 100, l'amplada de 100 està bé, l'alçada de 447 és massa, no ens interessa consumir tant espai a la pàgina, i posarem una barra de desplaçament si volem en aquest gadget. No tots els gadgets tenen els mateixos paràmetres, aquest té els que li corresponen. Posem d'acord i ens sortirà quan abandonem la pàgina i gravar aquest gadget de Google que és el calendari del propietari de la pàgina, que en aquest cas són jo. Aquí està, el propietari de Mars, el calendari de Mars. No hi ha molta informació, perquè en aquest cas no hi havia res gravat, però si hi hagués informació se veuria dia per dia quines són les cites, les referències que hi havia en aquest calendari. Ara bé, si se volen instal·lar altres gadgets, s'ha de recórrer a una espècie de subterfugi. Sembla com si la gent de Google hagués tingut algun problema amb els gadgets i hagués hagut de facilitar un camí estrany. Per exemple, en aquesta pàgina d'aquí hem anat a una pàgina de Google plena de gadgets de tots els colors. Està aquí. N'hi ha molts, moltíssims. Aquests gadgets s'han d'incorporar directament a la nostra pàgina, però si se col·loquen directament, la majoria d'ells, o molt d'ells al manco, fallen. El motiu no és clar. Però Google ha resolt això incloent un gadget que instal·la gadgets, o que permet instal·lar gadgets. Per exemple, suposem que volen col·locar aquest rellotge analògic, anacrònic, que en una pàgina de LoveGraph sí que hauria bé. Per tant, si ho volen fer, anem aquí, el volem col·locar aquí al mig, per exemple, agafem insereix, picam a gadgets i hem d'escollir aquest gadget en concret. Aquest gadget és una espècie de contenidor que permet instal·lar altres gadgets a dins i així s'estudien els problemes de com compatibilitat dels altres gadgets. N'hi ha molts que senzillament no se poden col·locar sense recórrer a aquest subterfugi. Tampoc és una gran molèstia, l'escollim, seleccionem i ens demana quina és la URL del gadget que volem col·locar. Primer de tot farem la imatge més petita, per exemple de 300x300, això és massa gros, i posem la barra de desplaçament per si de cas. Quan tenim la mida determinada, anem a aquesta pàgina de gadgets, ja que volem posar el rellotge analògic, el picam en aquest botó d'afegir a la pàgina web i ens mostrarà el codi. Aquest codi normalment seria el codi que s'incrustaria a dins el codi HTML de la pàgina, però
Si ho feim així directament a vegades no funciona. La manera més senzilla, amb aquest gadget que hem instal·lat a la pàgina del nou caràcter, és marcar l'adreça completa, que és aquest bocí d'aquí, fins al final, és a dir, fins que s'acaben les cometes, que és aquest bocí d'aquí, copiar el fragment i tornar a aquesta pàgina que ens demana la URL i posem http p dos punts, dues barres i copiem el bocí que tenim, acceptem, possiblement ens interessarà posar això al mig, gravam i si tot ha anat bé tindrem el rellotge analògic que dins una pàgina del Lovecraft sí que li va bé. Un darrer detall sobre el format d'aquests gadgets és que si volem que el test flueixi entorn del rellotge ho podem fer, és part de, diguéssim, de les opcions de format de que disposem. Anem a el gadget, picam aquí, perdó, no picam aquí, anem al gadget i picam aquí, i en aquest cas no ho vull fer, cosa curiosa perquè habitualment ho fa i no m'ho ha posat test en el voltant, mala sort. Bé, el gravam, hi ha gadgets que fan això, hi ha altres que sí que ho permeten, potser de principi de pàgina s'ho deixaria fer, no, però aquí està agafat tota la pantalla. Bueno, només un darrer detall, i és que aquest menú de l'esquerra no tot el numerat aposta perquè no volem que Google ens canviï l'ordre de les pàgines que hem posat. Si Google ho ordena pel seu compte, ho fa per ordre alfabètic. Per aconseguir això mateix i mantenir el nostre ordre, les enumerades, de qual cosa l'ordenació de Google coincideix amb el que nosaltres volem. Si no volguéssim fer això, vull dir, enumerar-les, podríem anar a disseny del lloc i a la barra lateral editar-la i dir-li que no volem organització automàtica. En aquest cas ens conservaria l'ordre que nosaltres posàssim, i si volem mostrar més subnivells de pàgines podem augmentar això fins a posar-los tots. Per exemple, de manera que les subpàgines es mostraran totes. Bueno, si ara hi ha canvis, no s'ha agradat, no hi havia més subpàgines per mostrar, però si ara en posàssim, aquí estan, tots són nivells, sense subpàgines. Amb això acabam aquesta darrera pràctica.